El govern municipal de la localitat d'Almussafes ha realitzat diferents projectes des que va començar a governar l'any 2015 per millorar la qualitat de vida de la ciutadania al mateix temps que lidiava amb una deuda pública de més de 7,5 milions d'euros repartida entre sis bancs. Durant les últimes dues legislatures encapçalades per Toni González, l'Ajuntament ha aconseguit liquidar cinc dels sis préstecs bancaris. En nosaltres, quan entrem a governar en l'any 2015, ens trobarem en un deute de vora 7.600.000 euros. En aquest pròxim mes d'abril anem a baixar el deute a menys de 2 milions d'euros. La veritat és que aquest deute no el tenia l'Ajuntament del Moussafe, el poble del Moussafe, des de feia dècades. Hem passat d'un deute aproximat d'uns 800 euros per habitant a un deute d'uns 200. I tot això... Eh? a pesar de que hem estat invertint en el Musafes en la rehabilitació integral de totes les zones que esteu, esteu veient avui i en tots els difícils edificis municipals. Una reducció que ha suposat una baixada del deute a 200 euros per habitant respecte als 800 que hi havia quan començaren a governar i asseguren que la intenció és aconseguir el deute zero a finals de la propera legislatura. Aquesta reducció pese a haver-se vista coartada per una pandèmia inesperada, ha permès realitzar diferents inversions a la localitat, com és el cas de la peatonalització d'un carrer del centre històric que presentava unes voreres molt estretes que dificultaven el pas dels vianants. El que hem tingut clar sempre és que hem d'apostar per l'accessibilitat. Pràcticament en mig poble hem fet els rebaixos allà on les voreres per l'amplària ens permetia poder fer aquests rebaixos, però en alguns carrers que perteneixen al centre històric, al nucli central del poble, les voreres són massa estretes i per tant hem d'actuar en plataforma única. Aquesta és una actuació en plataforma única, en cota zero, amb tots els vianants van a poder circular per tot el carrer. El carrer és semipeatonal, van a passar els vehicles, vehicles del carrer que podran accedir als seus garatxos, eh, n'hi ha una tenda cirrera també on podrà passar també el vehicle comercial corresponent, s'està preparat perquè pugui passar un camió de bombers o, o una ambulància, però sobretot va ser un carrer per als vianants eh, que passen per, per, per este carrer. A més, aquest nou sol es caracteritza per estar incorporat per adoquins drenants, que a base de col·lectors faran que l'aigua baixi al subsol subsanant així el problema de l'aigua acumulada. Estem en un carrer del centre històric i les aceres no, no complien en quant a l'accessibilitat que ens marquen avui en dia i era necessari la eliminació en aquest cas d'eixes voreres i fer un carrer on tot el món pugui transitar. L'obra ha tingut un cost total de 265.000 euros combinant fons propis municipals i financiació provincial de la mà de la Diputació de València. L'Ajuntament ha destacat la importància de la peatonalització i ha assegurat que la intenció és continuar millorant la qualitat de vida del poble. És per això que altre dels projectes municipals que va finalitzar els passats mesos va ser la reforma íntegra del Parc del Poliesportiu, incorporant una nova àrea per a xiquets i més zona verda. Pues el és un dels municipis que més zones verdes té, jo m'atreviria a dir que sí que de tota la província. El eh, que hem estat fent al llarg d'aquests dos anys ha sigut remodelar totes les instal·lacions municipals i també totes les nostres zones verdes. I ara ja li tocava a este parc, al parc del Poliesportiu. El parc va ser un gran parc que es va fer en els anys 80, eh, a més va ser emblemàtic perquè era una molt gran zona eh, verda que teníem en este poble, però ja s'havia quedat prou obsolet, eh, estava tot tot entaulejat, que està tot en, en, en el mateix entorn esportiu. Tenim així al costat dels camps de futbol, tenim el punt track també així al costat, les piscines, el balneari... És una de les millors zones d'oci del nostre poble. La veritat és que té molta més zona verda, ha quedat espectacular, eh, té molts més espais per a jugar el xiquets eh, i la veritat és que estic molt content perquè, a més, eh, va estar integrat en tot el que és la zona junt a l'apertura del restaurant de nou, junt a l'apertura del balneari i ja veieu com ha quedat espectacular tot el parc. Abans de la remodelació, el parc es trobava tot entaulellat, el qual s'ha retirat per ser substituït per zones verdes, ampliant-les en gran mida i atorgant més espai verd al poble. A més, s'ha confeccionat també així un sol drenant, per a quan hi hagi precipitacions i l'aigua sigui absorbida a les profunditats de la terra. Ha sigut una remodelació completa d'aquest parc del poliesportiu en què hem considerat que aquestes zones a Xardinà tenien de ser més grans i, i reduir el tema dels passillos perquè el, el disseny del parc anterior tenia, tenia molts i, i ara hem prioritzat el verd en aquest parc hem, hem fet de nou aquesta zona de xocs infantils que no existia, aquest parc no, no tenia aquesta zona de xocs infantils i hem prioritzat que aquesta també existira i hem conservat que ja teníem la llengua, que és bueno, un emblema d'aquest parc, i la pista de patinatge que hem refet i, i també existia. També hem, hem inclòs en aquest disseny doncs, dos zones noves amb taula de ping-pong per a tots aquells que vulguin i que els apetisca puguem vindre a jugar així. Un parc amb molta transcendència històrica per a la localitat sent un dels més destacables del Musafes, que després d'aquesta remodelació gaudeix de molta més zona verda i molts més serveis per a la ciutadania. Altre dels punts forts dins del programa de l'aposta per la millora de la comoditat i qualitat de vida de tots els habitants d'Almusafes ha sigut la creació del primer balneari públic de la comarca regit per un govern municipal molt content perquè és l'únic balneari urbà d'esta categoria que tenim en la comarca, a part de lo que és el, got de la piscina en totes les dutxes termals que tenim ací, anem a tindre bany turco i anem a tindre també sauna, a la qual cosa, bueno, pues, la qualitat d'este balneari municipal pues, és molt, molt alta. Bueno, pues, així teníem els antics vestidors que pertanyien a, a la piscina coberta i, i pensarem en fer aquest balneari per a, per a les veïns i veïnes que tenen aquesta problemàtica de la fibromialgia i per al públic en general perquè creuen que és una instal·lació que ja que ens feia falta. El balneari comptarà amb uns preus molt assequibles per a tota la població, amb passes d'una hora a 5 euros i mitja hora a 2 euros i mig, a més de disposar d'abonaments per a diverses sessions i descomptes per a persones amb diversitat disfuncional i per a jubilats. L'Ajuntament ha assegurat que aquest balneari s'ha creat pensant en la salut de la població. Este és es un balneari urbà per a beneficiar sobretot en salut els veïns i veïnes del nostre poble. El tema de, de les aigües d'un balneari, d'un jacuzzi com el que tenim així, o el tema de la sauna o el bain turc que és, és, important, és beneficiós per a, per a aquelles persones que pateixen de malalties cròniques i per, a, per als bebès, per a fer cursos, ja que l'aigua no està, no està gelada, està templada i necessari per a ells. El balneari ja es troba operatiu per a tota la localitat d'Almusafes i ha tingut un cost al voltant dels 500.000 euros. El passat dissabte 2 d'abril es va realitzar una jornada de portes obertes perquè tots pogueren gaudir de les seues instal·lacions. A més, l'Ajuntament ha recordat que també ha realitzat altres projectes com la rehabilitació integral dels edificis municipals, així com intervencions en la zona del cementeri o el nou casal jove o el solar de la cooperativa adquirint així patrimoni local. I ha destacat que continuarà lluitant pel bé de la població amb molts nous projectes en la propera legislatura.